Hola, em dic Josep, soc mestre a una escola pública a la ciutat de València. Ara mateix estic a la meva classe. En aquesta escola hem fet cursos amb Carles que ens han ajudat bastant. Ens han ajudat bastant, entre d'altres coses, a gestionar més eficientment els nostres grups i aprofitar els recursos, molts o pocs, amb els que comptem. També altra qüestió important a destacar és el treball que hem fet per millorar la nostra comunicació, ser més clars, arribar millor i sobretot empatitzar amb l'alumnat o veure coses que abans, si no utilitzàvem les tècniques que ens ha ensenyat, difícilment podíem veure-les. Per altre costat, està la part en la que gestionem les nostres pròpies emocions per poder afrontar una feina que, com ja sabem, de vegades és bastant exigent, energèticament, podríem dir-li. I també augmentar l'eficiència en quant a les comunicacions i les coordinacions que tenim, com ja sabem tots, al llarg del dia. El resultat d'aquests cursos ha estat avaluat per els companys i les companyes que els vam realitzar positivament. Com he dit abans, tant per la vessant de comunicació amb l'alumnat i gestió del grup, com per aquesta part més personal, perquè la nostra feina no es pot deslligar de la nostra vida personal i això de vegades se'ns escapa. Carles ens ho recorda als seus cursos. Així que bé, espero que si algú s'anima a fer aquests cursos li siguin de profit, n'estic segur, i adeu.